Demà divendres comença la setmana de bous al Xinet organitzada per l'agrupació local de penyes taurines. Una setmana que costa un any en preparar. Realment tardem un any. No te puc dir que tardem unes setmanes, que és quan comença a veure totes les peces, així, la plaça i tots els obstacles que n'hi ha així, totes les instal·lacions. Realment se tarda un any. Pues, fer la setmana taurina i més una setmana taurina com la del Xinet és molt, molt complexa, en molts detalls i molts diferents detalls, que és l'important. Cada dia ve un ramader diferent al qual tens que quadrar dates, horaris i actuacions diferents en cada un. A banda de seguros, ambulàncies, obstacles, cadafals, luminària de la plaça... Tot porta, tot lo que veiem porta molta feina. El 13 concurs de ramaderies Vila del Xinet començarà divendres de 9 amb el gran especial de Fernando Machancoses. Comencem divendres, dia de 9, a les 12. Comencem en un especial de la ramaderia de Fernando Machancoses amb el seu famós bou bordador. Este bou ha sigut el millor bou durant 2018 i 2019. Evidentment, després de la pandèmia n'hi ha hagut un paronet en quant a les lligues i posicions de bous, però ha sigut un dels millors bous dels últims anys. I el tindrem així per obrir cartell amb nosaltres. Tanquem el dia 27, que és dissabte, molt important, tanquem per la nit amb la ramaderia de l'Espuela i la vaca Barberita, millor vaca dels últims anys i millor vaca de la fira excepcional que farem en octubre, però sobretot el dia 27 per la vesprà, per primera volta, així en la seva plaça, comptem amb la ramaderia local, ramaderia Hermano Sánchez Moreno. És una ramaderia que porta 6 mesos en actiu, legalment 6 mesos en actiu, i que per primera volta van a debutar i en el seu poble. I és una de... per a nosaltres, que a més som part de la comissió, és una de les coses més especials i emotives que anem a tindre esta setmana. A més dels bous a la plaça, al llarg de 5 dies, els aficionats podran gaudir de bous al carrer. Els bous al carrer, en definitiva, els bous al carrer són tot. Així on estem, en esta plaça, també s'anomenen bous al carrer. Però bous al carrer o en el carrer tindran lloc, que ens esteu preguntant molt, seran 5 matins. El primer dissabte dia 20, pel matí, a les 12. I suposa un tancament, un encierro, que se diu, en tot el carrer Sant Antoni, fins a la plaça de l'estació. Una vegada arribem allí, soltaran les baquetes d'una en una per l'antic recorregut de l'estació. Això passarà el dissabte dia 20 i a partir del dimecres 24, dijous 26, 27 i en el 27 acabem, 5 dies durant les festes. I soles seran de matí en el carrer. Després, des del 19 fins al 27, vesprà i nit, així en la plaça en la que estem. Sobretot destacar, Sònia, que comptem novament i que suposa un gran esforç amb la ramaderia de don José Arriazu, de Navarra, una de les més volgudes així al poble i més buscades a nivell de tota Espanya. I esperem que ahir assistirà la gent perquè molta gent se queda amb ganes de veure-ho. Sobretot que vinguen i disfruten, que siguin conscients de tota la faena que suposa això, i que, sobretot també, perquè ja hem rebut algunes crítiques o algun... que això costa molt i que així el que fem és per a fer bous. La donació que puguem cobrar o no cobrar, si tot va destinat a fer bous, per a res més. Que així el primordial és fer bous. Una setmana molt intensa que finalitzarà el 26 d'agost.